farem un experiment amb un got, una bola de paper i una gerra d'aigua. I veiem que l'aigua estigui més a dalt. Primer de tot ficarem el paper al got i al fons de tot. Farem una hipòtesi. Es mullarà o no es mullarà? Ara fem l'experiment. Agafem el got d'aigua i sobretot observem. Mirem si s'ha mullat el paper o no. Secat. Està sec! Conclusions. Pensem, per què no s'ha mullat el paper? I creem una teoria. Creieu que està buit aquest got? No, està ple d'aire. I per això l'aire empeny cap a dintre i per això no es mulla el paper. Teoria feta. Fins al pròxim experiment. Aquí em despedeixo, Doctor Quim Martínez. Mua.